Uf, que malament he dormit. M'ha punxat la colxoneta i he dormit al terra. I el terra estava ple de pedres. Oh, Dios, fatal. Molt malament. Vale. Anem a per la Transfagaranes. Uau. Mare meva, on hem de pujar? Que guapo. Uau, la carretera va per allà dalt. Bueno, doncs ja estic a la Transfanagàs, o com es digui. He de reconèixer que jo no volia venir, així de clar, vull dir... Però tothom que m'he anat trobant pel camí m'ha dit, home, ja que estàs aquí, aprofita i fes-la, que és guapa, que tal, que això es pot fer un cop a la vida, com a mínim. I dius, bueno, vinga, va, estic tan lluny de casa i això està tan a prop que em desvio una miqueta de la meva ruta i la faig. I la veritat, ara mateix, és que m'està agradant molt. El càmping una merda, buah. Tenia que haver buscat acampar lliure i no haver anat a aquest càmping perquè era petitíssim, perquè clar, això són valls molt tancades i no hi ha esplanades. I que no estava pla, se m'ha punxat la colxoneta. Jo he tingut que dormir al terra a l'astre. He dormit fatal, he dormit 4 hores. A més, hi havia uns putos crios escoltant rap romanès i cantant i bevent fins a les tantes. Total, que tot això m'ha servit per llevar-me superdora i sóc dels primers que avui faig aquesta carretera i la tinc tota per mi. Què us sembla? La Transfagàs? Only for me. M'han dit que he d'anar amb cuidado amb els gossos i amb els ossos, que hi ha bastants ossos i que aquest estiu estan molt més actius que altres anys i que a vegades es creuen per la carretera. He d'anar amb cuidado. I pues vale, ojalà em trobi un os i veurem com reaccionem ell i jo. Espero córrer molt amb la moto, quina por. Total, que aquí estic, a la carretera més famosa de Romania i una de les més famoses d'Europa, la Transalp, fent la Transalpina. Vinga, va, us deixo. Fins ara. Vale, doncs anem a ficar una miqueta de context d'on soc. Ara estic a Romania, a la part central de Romania. Concretament a una cadena muntanyosa que fa una forma molt curiosa, que es diuen els Càrpats. Els Càrpats, que són les muntanyes del Conde Dràcula, les històries del Conde Dràcula i dels vampiros, són totes d'aquesta zona d'aquí, de Transilvània. Bueno, la història aquesta està basada en la llegenda un comte que es deia Vlad, que lluitava contra l'imperi otomà per guardar la pàtria dels romanesos i dels moldaus contra els geníssers otomans. I per fer por a l'enemic, el turc, jo crec que es van inventar la història aquesta de que empalava, el comte Vlad empalava els seus oponents amb estaques i es bevia la seva sang. D'aquí les llegendes del vampir. Els Càrpats de la Transalpina són les muntanyes més altes d'aquí de Romania. Concretament, aquesta és la carretera més alta de Romania. Puja fins als 2.300, 2.400 metres, que més o menys vindria a ser com pujar amb moto dalt del Pedrafort. Llavors, ahir vaig passar un calor que te cagues i avui s'està a puta mare tirant a fred. A mesura que vaig guanyant l'alçada vaig tenir més rasca perquè la temperatura va disminuint. Recordeu, que ho sabeu, però cada 100 metres que pugem alçada la temperatura disminueix 1 grau. Això m'ho explicava el Pèlax quan estàvem a classes de climatologia a la carrera, més de 20 anys ja. Total, que aquesta carretera, les més famoses pels moteros, està considerada la millor carretera per circular amb moto del planeta Terra. Bueno, llavors us l'explico més o menys. Ara el que estic fent és donar la volta a aquest llac, bueno, que no és un llac, que és un pantà. Veieu aquest pantà que apareix aquí?
a la pantalla. I la travessa d'aquesta Transfaganes és de 2 hores i mig, bueno, són pràcticament 3 hores. S'ha de fer a primera hora com estic fent jo, perquè si no aquí hi ha una caravana de mongers com jo que han vingut a fer això que no pot ser. Veniu molt d'hora i disfrutareu de la carretera com jo estic fent ara. Llavors, és tan llarga perquè bàsicament el pantà aquest és enorme i li has de donar la volta pels 2 cantons. Vamos! Pues la carretera és guapa, perquè és ràpida, és molt ràpida. No pensava que fos una carretera... Hòstia, pots anar bastant enxitxat. Mola. A veure aquests dos... Hòstia, les curves són bastant guapes. I l'asfalt, hi ha trossos que és una merda, però hi ha trossos que està ben asfaltat i és una passada. Vinga, ets una puta de la muntanya, no tinc ni som-hi. Pues sí, les curves són bastant guapes. I el paisatge és brutal. M'encanta! A veure, un tram de curves aquí i l'asfalt veig que està pitjor. Fica màquines curvetes. Som-hi! Aquí al costat. Aquesta moto està feta per fer això, tio. Mare meva. Li encanta amb ella i m'encanta a mi. Perquè la moto es comporta brutal amb aquest tipus d'asfalt. Enteres els batxes. Vale, vámonos! M'encanta, tio! Que divertida! Que divertida la moto, que divertida la carretera. Venga la cascada! Vamos! Vale, ara que ve? Ara aquí ve un seguit de puntes trencadíssimes. Hòstia, gravilla. Vale. La moto frena, que frenen la puta mare, tio. Vinga, vamos! Transfaganes!